Els fets van succeir la nit del 12 de maig de 2007, quan sortint del casalet, la Mònica va ser aturada per dos vehicles del GIE. Llavors va ser identificada violentament i posteriorment agredida i detinguda per dos agents per suposadament resistir-s'hi. Però l'abús de poder no va acabar aquí. La Mònica va demanar assistència mèdica degut a l'agressió i va ser conduïda a urgències on va ser víctima d'una nova agressió dels mateixos policies dins del propi hospital. Finalment va ser traslladada a comissaria, d'on va sortir el matí següent en llibertat amb càrrecs, acusada d'haver agredit ella els policies que la van detenir a apallissar. Després de 6 anys de l'agressió, dos policies municipals de Terrassa, membres de la secció antidisturbis, anomenada GIE, Grup d'Intervenció Especial, han estat acusats d'un delicte de tortures i, subsidiàriament, d'un delicte contra la integritat moral i d'una falta de lesions pel qual es demana inicialment 2 anys de presó, 12 anys d'inhabilitació i 4.500 euros de responsabilitat civil. Alhora, Mònica, membre del col·lectiu Acció Autònoma, el Casalet i activista dels moviments socials de Terrassa, ha estat acusada d'un delicte d'atemptat a l'autoritat i de lesions, pels quals li demanen inicialment una suma de 2 anys i 8 mesos de presó i 1.800 euros de responsabilitat civil. El procés s'ha traslladat a l'Audiència Provincial de Barcelona, que finalment ha fixat la data de judici pel proper 4 de juliol.